Vishal Shahani, el regidor de Junts per Catalunya de l'Ajuntament de l'Escala, però afiliat al PDeCAT, creu que s'ha de posar fi a les lluites internes si es vol anar per bon camí. Explica que els problemes entre les dues formacions actuals no s'han pogut solventar i que les sigles i les famílies ara mateix són un obstacle. Molts som del PDeCAT perquè ens vam tenir que afiliar al PDeCAT quan érem del grup municipal Junts per Catalunya, no per ideologies o per... I jo crec que hem arribat a un punt que hem de plantejar-nos, escolti, tenim un grup municipal i què cal fer perquè estiguem tots junts, no? Perquè les sigles no ens poden dir, escolti, vostè és de la família A i vostè és de la família B. No, tots som de la mateixa família i haurem de veure quines mesures què fem en un futur per veure a veure si podem tornar a estar junts i poder-nos parlar una mica, perquè ara de moment no ens parlem. Lamenta que li girin la cara per estar afiliat al PDeCAT, sobretot quan no es considera de cap partit, només busca poder ajudar. Jo sempre ho dic, jo no soc, i sincerament no soc de cap partit. Ens va tocar fer-nos del PDeCAT i ens va tocar viure aquest divorci i jo sorpresament vaig dir, escolti, jo és que no sé ara què fer, no? I doncs seguirem igual, però veient el caire que està agafant hauríem de començar a plantejar què farem, no? Perquè és molt difícil aquesta situació. Jo tinc companys que segurament ara no volen participar amb mi perquè em tilden que jo soc del PDeCAT. Dic, perdoni, és que jo no soc del PDeCAT, jo em vaig afiliar al partit de qui representava jo al grup municipal, perquè era per fer cohesió, ens vam afiliar, però ara uns han canviat, uns van aquí, uns van allà, i escolti, què fem? El primer pas per l'acostament podria ser el retorn a la tertúlia política dels dimarts a Ràdio L'Escala, on Junts per Catalunya hi retorna la setmana vinent, després de moltes setmanes d'absència. Ho explicava Vishal Shahani a la Casa de la Vila de Canal 10, on també parlava del superàvit de 2020 de l'Ajuntament, presentat per l'equip de govern. Considera els números correctes quantitativament, però creu que amb les necessitats que ha generat la pandèmia s'haurien pogut aprofitar millor les partides socials. Amb habitatge, per exemple, no? Hi havia 95.000 euros, són punts, diríem, 95.600 euros, l'execució és un 58%. Si agafem el benestar comunitari, que es dediquen 20.000 euros, l'execució ha sigut un 0%. Si agafem l'assistència social primària, que ha sigut bàsica durant la pandèmia, jo crec que encara hi ha coses per fer. Per això dic que a vegades les lectures són a mitges tintes, no? Segurament aquest any no ha donat temps a fer coses i segurament es faran més coses l'any que ve. I per això estarem atents. Els comptes s'han aprovat perquè estan molt ben fets. No hi ha errors de garrafals que diguem, escolti, això vostè m'està dient aquí i aquests diners i no quadren. No, els comptes estan ben fets, els aprovem. Ara, això diríem quantitativament. Qualitativament, segurament, assistència social primària, que estaven destinats 960.000 euros, tenim un 53% d'execució. Entre d'altres, també parlava de serveis com les escombraries o l'aigua. Creu que en aquest cas no s'han de mirar només els diners. Et trobes països que són molt liberals tenint empreses parapúbliques portant els serveis, els macroserveis, i els hi funcionen molt bé. I són països molt liberals. Caldria fer, jo crec que jo estic a favor de que es presentin estudis i es digui, escolti, miri, si ho portem nosaltres, això és el que costaria en 10 anys, si ho porta externalitzacions, això és el que ens estalviem. A part de diners, s'hauria de veure la qualitat del servei, també, s'hauria de posar sobre la taula i dir, si tu portes una empresa que és especialitzada en donar aquest macroservei, doncs també et garanteixes que ells saben fer la feina, que tu, si la muntes també a vegades, has de començar a aprendre a fer la feina, no? Però jo crec que abans de dir ideològicament ens agrada això o agrada l'altre, és com ara amb l'ETAP, ens vam plantejar si veritablement aquesta obra i aquest manteniment seria ideal ara per l'Ajuntament assumir-lo. La Casa de la Vila es pot veure íntegra a la carta a www.canal10.cat.